¿Vas bien, Manu? Bien, bien. Vinga, adiós. Manu, Manu. Què va aquí? Ole! Torna ja fa. Cap allà. La traiem per reivindicar que el poble manté la seva diversitat cultural, educativa, i la Salàsia és una finestra que ens obre el futur a l'escola Lavandària. Què és el que més t'agrada d'aquesta escola? Les mestres i els companys. La biblioteca, els ordinadors, la Salàsia. A mi m'encanta l'educació física. Jo no sé per on començar, m'agrada tot. A mi m'agrada perquè podré jugar a futbol. Audiovisuals. Què feu aquí, aquests nens tan guapos amb la pancarta? Estem fent com la sortida per la Salàsia. Avui estem celebrant la Festa de la Salàsia, que és la nostra identitat, un patrimoni cultural de l'escola, i el que fem avui és amb tots els nens de Lavandària defensar el nostre model per un Lavandària viu, que continuem amb el poble amb 3 escoles. Quin és el tret diferencial que t'ha fet escollir el Lavandària i no un altre? Perquè és una escola inclusiva que té molt en compte la personalitat del nen a l'hora d'estimular el que realment pot aprendre i el que realment serà la vida. I així Lavandària viu! Que és una escola, jo crec que és molt familiar, a banda de que no tingui una infraestructura molt gran d'espai, però és molt familiar i que la gent, tothom es coneix i els nens s'ho passen molt bé, vaja. El teu fill entrarà al P3 l'any que ve? Esperem que sí, anirà directe, esperem que sí. El que sí que ens va fer quedar-nos en aquesta escola des de l'inici va ser el seu projecte educatiu, el qual en un inici desconeixíem, i a mesura que vam veure lo involucrades que estaven les famílies en el projecte de l'escola, en el creixement educatiu de l'escola, és el que ens va fer veure que realment és el centre que volíem per als nostres fills. Sobretot els projectes, perquè experimenten més, els centres d'interès, i realment estem molt contents perquè la nostra filla, la Noa, va supercontenta. Avui estem celebrant el recolzament popular de tots els pares, les escoles, de tots els pares de la nostra escola, dels comerços i de tot el poble en mantenir un projecte d'escola diferenciat i que garanteix que Llavaneres tingui 3 escoles amb projectes diferents i que el poble al final ha acabat guanyant, això és la demostració. Nosaltres som nascuts i crescuts aquí. Per temes laborals, fa 4 anys que hem marxat a viure a Andorra. La intenció era amb el temps tornar, però ja tenim 2 peques, l'Adrià i l'Aina. L'Aina l'any que ve ens comença P3. I el gran problema que teníem és que volíem que entrés en aquesta escola sí o sí. És una escola molt familiar, és un tracte molt directe, estem en una societat molt competitiva, amb el que s'estan perdent els valors personals i socials, i crec que aquesta escola ho està aconseguint recuperar. L'amour, ça ne vaut rien. Ça m'inquiète de tout et ça se déguise en doux grâce à Quin és el projecte educatiu del Lavandària? Mira, una de les coses que destacaria més és que és un projecte on es mira molt la part emocional del nen
i es té en compte les seves emocions i aprenen a gestionar-les. Els nens aprenen sense donar-se compte. No hi ha un aprenentatge memorístic, sinó deixen anar tot el que els hi surt i a partir de les idees prèvies ells aprenen. En definitiva, podríem dir que és un projecte on es mira molt la globalitat del nen i se centra molt en les seves potencialitats, en el que ells són forts i els seus punts forts, diguem. Són nens feliços i que els agrada anar molt a l'escola i aprendre. A nosaltres ens agrada molt els PowerPoints que fem per fer els projectes. Cada any fem un projecte diferent. Aquest any a quart fem el projecte del va de viatge. Hem d'explicar un viatge que hem fet des de fins ara. Ens agrada molt informàtica i això per la tecnologia, les PDIs i tot el que tenim a classe sobre... El treball per projectes el que pretén és que el nen treballi d'una forma transversal i una mica en la línia del que deia la Pat abans, que sense donar-se en compte treuen i aprenen conceptes nous d'una forma transversal. I a part crec que és molt important el treball cooperatiu que hi ha, que entre ells s'ajuden i entre ells fan el projecte, tenen el recolzament de la mestra no ensenya, la mestra està allà i la mestra els va acompanyant, però ells mateixos fan el seu aprenentatge. La bandalla De caresses, de pauvres promesses. Pourquoi faire se laisser reprendre le cœur en chamade, ne rien y comprendre, c'est une embuscade. L'amour, j'en veux pas. Je préfère